Jaume, Què? Jaume, Què? Què vols, Artur? Jaume, Què? Què passa? que avui tenim lo de la comoditat. Era avui? Avui, ara d'hace un rato. Ostres, i... És que estic nerviós. Tu creus que se'n recordaran d'allò de que es van plagiar la intro del podcast? Pues claro que se'n recorden, mos han convidat per això, per a fer-nos passar un ridícul espantós. Nosaltres no sabem d'actualitat. Però si ja fem el ridícul tots els dies al nostre podcast, per què l'hem de fer més avui així? Pues això és el que ells no saben. Bueno, tu fes com si saberem coses. Jo vaig a inventar-m'ho tot. Vale, pues ja està. Pues farem el mateix que fem en el dolcet pel cafè. Ens inventem totes les coses i ja està. Vale, va, a veure com va. Com venen les eines que s'han clavat, arròs al forn, el pa torrat, la lloli tallat, porta mitja barret, heu estregat, ràdio macramé sonant, som la granota contra el ratpenat, pim-pam, Jo ahí soc Joan. Hola, soc Toni de l'Hostal, artista de fama mundial internacional. El meu nom és Amber. Hola, soc Idoia Reaza. Soc Yetivi. Hola, soc Vicent Baidal. Soc Aina Cora. Jo sóc Israel Blasco. Soc Michelangelo L'Espina. Hola, soc Zahia Guidum. Hola, soc Pepiu. Soc Cristian i avui tenim un programa molt especial. Dóna pas a Víctor. Buenas. Em diuen Ricard Julià. Hola, soc Laura Mat. Hola, soc Lluís Campello. Soc Àngel Hortolà. Jo sóc Andreu Todolí. Hola, molt bona vesprada. Seguim el nostre mètode de portar convidats segrestant-los, espera. Cuando timen hambre quatre vale, cuando timen hambre rojo y guarde, no vull un país normal, compare, no vull un país nay. Tinc la mezcla però no compare, tinc la molla que no tengo trape, d'un la bossa que la posa guala, d'un la bossa que... Benvingudes al 8è programa de la segona temporada de la Comoditat Valenciana. La tertúlia d'actualitat en clau d'humor feta en valencià i des del País Valencià. Avui, com sempre, m'acompanya Pere, @Pere Álvaro al Twitter. Com estàs, Pere? Pues mira, fa calor, cosa que no m'agrada, i són festes al meu poble, cosa que, bueno, m'agrada regular perquè encara no vinc res i estic una miqueta desconnectat de tot, però content d'estar així. Molt bé, i bé, ara que ja ho tinc apuntat en el guió, no com els altres 6 programes, jo sóc Màxim, @MàximVivo al Twitter, així que ja me puc presentar, ja ho tinc en el guió. I com ja heu pogut escoltar a la introducció, els nostres convidats d'aquesta setmana són Jaume i Artur del Dolcet pel Cafè. Un podcast, diria jo, conversacional. Sí, no sé si... sí. Que ha començat, bé, és la primera temporada, porteu, si no m'equivoco, 12 capítols, 11 capítols. Portem ara mateix a 14. Hem acabat la primera temporada del Dolcet pel Cafè d'uns 14 capítols i ara, pues, jo pensava que estaria de vacances i no, perquè la segona ens està donant més faena que gravar la primera, crec. I bé, francament, també és un podcast que quan vaig començar a escoltar-lo m'ha agradat molt, però bé, aquestes coses ja les parlarem després, com solen fer en el programa. Sols dir que té una tremenda cançó de careta. I que no mos heu plagiat, perquè no és ixa, Era horchata, però no era ixa. Ja, però ens agrada molt el drama. Sempre que veiem que hi ha un poquet de drama ens encanta magnificar-lo. Bueno, Aconseguir el beef ese tan graciós de Twitter va fer moltíssimes coses. allà anava jo. Si és que nosaltres al principi ni ens havíem enterat de que no només vos havíem plagiat a vosaltres, entre cometes, és que també l'havíem plagiat a un altre podcast. I ahí, Pere, tu sí que escoltaves la paella russa i te vaig dir, quina cançó fiquem? I me digueres, ixa, que... Bueno, no, jo vaig dir, hi ha un podcast que és la paella russa que fiquen la de... Bueno, no me'n recordo el nom de la cançó. Podríem ficar Palmera Destroy d'Horchata, que queda prou bé. Però si no fiques una cançó d'horchata en la intro, realment tens un podcast en valencià. Exacte. Bueno, esta segona temporada... Com està lliure de drets, al principi del primer episodi el facin por i tot el tema i tal, i després dius, va, prendre per cul, fique Metallica. I bé, més endavant parlarem d'aquest tema que té la seva cosa. I aquesta setmana hem arribat a un consens, tenim la plana alta com un espí de Pere, que és Artur, i jo tinc el meu espí, que seria Jaume, que és de la Ribera Alta. És a dir, exacte. Podem estar contents, no, Pere? Tenim carajillos i tindrem també les Rates coses de bones. Marchal?
Podem estar contents o podem renyir molt, eh? Això pot ser qualsevol cosa. Sí, Jo perquè a soc de més, renyir. Jo soc de renyir, que aleshores som mala gent, aleshores som de traure el acero rapidet. también te importa de la Ribera, pero de la Ribera de la zona del Valencia Central, no del Meridional, que habrà tingut encara, no? O què? Vosaltres ja parleu meridional allí? Nosaltres apitxem molt. Pues entonces res, central. O sigui, que res de glamour, Pere. De fet, a mi han arribat a dir-me jo he escoltat a gent apitxada, però tu eres la persona més apitxada que he escoltat mai en la vida. I jo, gràcies. Sí, Jaume apitxa en anglès i tot. Inglès apitxat. Pobre apitxat, pobre respectat. Exacte. Bueno, quan arribes al Totxunx, que fem al meu poble d'origen, ja parlem, que fem a la comarca del Camp de Túria, el Totxunx, ja podrem parlar. I bé, ja començant un poquet més en sèrio, ens ha vingut una notícia d'última hora, o sigui que estem desvelant que estem gravant el dimarts, i és que Mireia Mollà ha sigut destituïda com a consellera d'Agricultura. Realment ho deixem ahir, Pere, per la setmana que ve, perquè tenim molt poca informació i... No tenim més datos, jo m'estava informant ara fa una estoneta, però tampoc no se sap res encara. Que ha sigut destituïda, en principi... Bueno, és Ximo Puig el que destituís, però segur que ha sigut una decisió d'Aitana Mas i que van a posar a Isaura Navarro. És l'únic que sabem. A veure si podem agafar més informació per a la setmana que ve. També tenim ahí un altre tema que hem de tornar a parlar, que és el tema del judici de Mònica Oltra, que bé, el jutge instructor ha dit que s'allargaria o allargat 6 mesos més, és a dir, que Mònica ja no podrà presentar-se a les eleccions si no vol fer-ho en tot aquest procés. I també està un poc el tema d'aquesta de Paloma, que és la cosina de Teresa, pues, que està mostrant un poc totes les artimanyes que estava fent la Cristina Seguí. Dice també este panet per a poder tratar-lo amb més tranquil·litat més endavant, que esta setmana tenim una acumulació de temes importants. Un altre tema que suposa que parlarem la setmana que ve, perquè si no passa res tindrem a una persona prou implicada, és el tema aquest del diari La Veu. Bé, per ficar un poc de context, el diari La Veu és un mitjà en valencià digital que s'ha format a base de patrocinadors privats, no? Que han aportat... Agermanats. Han aportat ahí uns diners per a que se poguera fer aquest diari. Ha hagut una polèmica en el tema trans. Bé, s'està tramitant la llei trans i des d'una part del feminisme, hi ha un feminisme, diguem, trans excloent. Va haver un col·lectiu que va començar a escriure ahir que seria un col·lectiu trans excloent, que és el col·lectiu FIGA, si no recorde malament. Va haver una persona que li va escriure diverses contestacions, que és... Disculpeu, ho tenia apuntat i ja ho he perdut. Denís, arroba Denís de Orihuela al Twitter, i s'ha pres una decisió salomònica per part del diari, que és expulsar els dos, i ja està. Una decisió que, bueno, podríem qüestionar-se molt. La setmana que ve espero que ho tratem amb més tranquil·litat, però, bueno, si, Pere, pots obrir el meló. Bueno, pues és una mogudeta perquè jo vaig parlar amb Denis i bueno, me va estar explicant una miqueta l'assumpte. Sembla que va ser una cosa que se va queixar el col·lectiu FIGA per els seus comentaris a Twitter. No els seus articles al diari, sinó per els seus comentaris a Twitter defensant la llei trans. La llei trans, independentment del que tu pugues pensar, és una llei que està en tramitació ara mateixa i que, bueno, te pots posicionar de moltes coses, igual, jo què sé, te pots posicionar a favor de, jo què sé, de la llei Mordassa o de lo que tu vulguis. O sigui, això no hauria de ser inconvenient en un debat normal, jo què sé. No és per a vetar-te. Te poden vetar per opinions al diari i dir, bueno, és que aquestes opinions no són opinions correctes. Però, claro, per opinions fora del diari, pues, és una miqueta raro. I sembla perquè ell comenta que el director en una conversa telefònica en ell van dir que havien amenaçat per desagermenar-se totes, per tant, perdre pasta al diari, i havien decidit apartar-lo una temporadeta del diari La Veu. Cal dir que les seves contribucions al diari La Veu eren gratuïtes. És una tribuna oberta que tu envies articles i te'l publiquen. I ja està. I, bueno, va haver una miqueta de mamoneo per ahí perquè, bueno, li van fer una espècie d'arqueologia al seu Twitter fins que van trobar, pues, bueno, un tuit una miqueta raro que se podia malinterpretar i que a posteriori van dir que havia estat per este tema, per el tuit este en qüestió.
I bueno, ja intentarem informar-nos una miqueta millor i ja ho explicarem, però bueno, és un tema una miqueta, ja comentes, una miqueta pues, curiós i jo què sé, el paper del diari, un paper una miqueta estrany i que no acabem d'entendre realment massa, perquè podria haver estat una bona ocasió per a fer una defensa de la llibertat d'expressió, a més tenint en compte que és una llei que està en tramitació ara, que no és una cosa... I és una llei que no sé si, crec que no m'enganye, però és pràcticament idèntica a la llei trans que tenim aprovada en València des de fa 5 anys i així no ha passat absolutament res. De tot l'apocalipsis que les feministes trans excloents estan dient que van a passar. Sí. A mi m'ha paregut una situació raríssima perquè per una banda era una posició, i més quan ve d'un diari que té la bandereta de que és progressista i de que defèn els drets humans i que a mi aquesta decisió m'ha paregut molt estranya i molt rara. Sí, és el que tu estàs comentant, o sea, és simplement les coses a les que no arriba les competències autonòmiques, que és tema de registre civil i aquestes coses, perquè no pots fer DNIs així. Òbviament és una competència de l'Estat, pues que ho puga fer l'Estat i a més que aquesta llei estigui blindada a nivell estatal a tot l'estat espanyol, que no depenga de lleis autonòmiques i ja està. Perquè, clar, segons l'autonomia, segons qui governa, però, clar, aquí entrem en un altre tema que aquesta llei se va aprovar en el seu moment sense cap tipus de problema, igual que al País Basc, igual que en altres llocs, i ara, pues, bueno, des de fa molt poquet temps, diríem 3 anys, pot ser, el que abans no era un problema, de repente és un superproblema, que és la cosa que ens crida a molts moltíssim l'atenció. Més que res perquè bueno, la ultradreta a diversos nivells està treballant molt aquest tema i està ficant molta pasta ahí, molta influència en el tema transfob i tal, que a fi de comptes és una porta d'entrada per a prohibir altres coses, com per exemple les relacions no heteronormatives, etc., i plantar, diguem-ne, una agenda tradicionalista i tal, i fer un retrocés de coses que pensaven que estaven ben assentades. No ho sé, o sea, és un tema que a mi me crida moltíssim l'atenció, aquest gir de timó que ha pegat moltíssima gent en els últims 3 anys, i no sé la cosa pues, com hi serà al final. Jo pensava que aquesta llei s'aprovaria molt fàcilment i jo cada volta ho veig una miqueta... Parlen gent, la gent està molt convençuda de que s'aprovarà, però jo cada volta pense que això si s'aprova serà una cosa molt descafeinada o que inclús pugui representar un retrocés front a les lleis que s'han aprovat en les autonomies. I jo crec que tota la gent que ara està en contra... això al final se va aprovar, vulguin o no. I tota la gent que està en contra passarà exactament el mateix que en el matrimoni homosexual. Hi haurà molta gent que això va ser una taca de la que després es passarà factura. I va estar ahí molt present durant molts anys. Sí, el que passa és que la gent que va pegar, diguem-ne, aquest canvi de guió, aquest canvi de timó, per dir-ho d'alguna manera, quan se va aprovar el matrimoni homosexual, la majoria de la gent de dretes que no té massa vergonya de canviar-se de xaqueta en aquest moment, com van fer en la llei del divorci, la van fer ara la llei del matrimoni igualitari, però això és gent d'esquerres i tal, i no sé exactament com s'ho prendran. Jo què sé, és un tema que a mi me crida moltíssima atenció, diguem-ne, el que passarà el dia després, com s'ho prendran si s'aprova. Però al final, saps què passa? Tu mateixa ho has dit, ha sigut un debat que ha sorgit molt de repent, possiblement perquè hi ha molts diners i molts interessos i moltes agrupacions darrere. Una vegada que en Quixa Barco ha passat, jo crec que també van a desaparèixer. I potser és un debat que conforme ha vingut gent anirà. I de fet espere que siga així, perquè així estan en xoc els drets humans de moltes persones en perill i no se deuria jugar en aquestes coses. Bé, jo el que m'agradaria dir és que em fa un poc de pena, per això que estic és una cosa molt recent, o sea, em fa molta pena pues, el canvi d'opinió que veus de certa gent respecte al col·lectiu trans i també em fa un poc de pena, encara que no del tot per com han resolt la situació, el diari La Veu. Perquè és una polèmica que els ha sobrevingut sense que ningú s'esperara. Jo crec que els ha faltat experiència a l'hora de saber tallar les coses, que potser haurien d'haver tallat abans, perquè els articles del col·lectiu Figa jo els vaig llegir i en certs moments hi havia coses que no s'haurien haver publicat perquè eren molt ofensives, i ho dic així, és de veres, estaven atacant a un col·lectiu com és el col·lectiu trans, que podràs estar a favor o en contra de la llei trans, però no podrem negar que és un col·lectiu que les està passant molt putes i que atacar-los a ells pues, és una cosa, jo crec que de mínim de covards.
I jo crec que ahir pues, entrar en una dinàmica de que ja els hem deixat publicar, els tenim que deixar publicar i aquells, bueno, que entrar en una dinàmica molt dolenta i crec que falta molta experiència i saber tallar-ho. I crec que la resolució ha sigut prou dolenta perquè en el fons el que has fet és equiparar unes persones que ataquen un col·lectiu com és el col·lectiu trans, en les opinions de Denis, que simplement va fer un article realment en el qual explicava lo de la llei trans del País Valencià, aportava moltes dades i demés que estaven molt bé, el que estàveu dient, que així en València pràcticament ja està tot fet i no ha vingut l'apocalipsis. S'han canviat 1.000 persones de gènere, 1.000. És a dir, 1.000 de 5 milions, jo què sé. Igual no és que els homes màximament sabem a fer dones per entrar als vestuaris, no sé. I que de fet és que estan fent d'este debat ho estan fent en una magnitud que no té sentit. Vull dir, els exemples que estan donant no tenen cap validesa estadística. No és possible que unes coses que puguen passar en un percentatge tan xicotet estiguen tenint la magnitud mediàtica que estan tenint en aquests moments. O sigui, és una pèrdua de temps, jo no sé si és una cortina de fum, no sé si són interessos que n'hi ha amagats darrere que no volen que estiguem parlant d'una altra cosa, no ho sé, però des de luego això no té la importància que aquesta gent li està donant. I no hauríem, de fet, jo crec, la gent permetre que això estiga en el foco d'esta manera quan hi haurà tantes altres coses que són problemes reals, com per exemple el fet de que ells callar la llei i no aquestes cosetes de tonteries. I una cosa també que estan jugant molt al tema fake news, en part, perquè, per exemple, estan dient no, és que si un home se canvia de gènere després d'haver pegat a la dona i de fer violència no se'l juzgarà, quan realment no és així. Vull dir, en el moment va cometre el crim era un home. És a dir, no... I que este tipus de lleis, igual que qualsevol altra llei, i després hi ha un fraude de llei, que aquestes coses estan preparades per evitar que la gent faci fraude de llei, i això passa en 50.000 altres regles hasta casar-se per conveniència, és il·legal. Vull dir, la gent se pensa que això de repente va ser jauja. I no. Bé, si voleu, ho deixem així. Sí, perquè jo m'enfade. Jo no volia vindre m'enfadar. La setmana que ve espero que amb una persona ja que ha estat implicada en tot això d'una u altra manera vindrà i parlarem més en tranquil·litat, espero, i que se pugui fer, perquè soc molt maniàtic en aquestes coses, dic vindrà algú i després no ve i així que ho deixo ahí. I ja, si voleu, se passem a uns temes, no diria més amables, però per lo menos més tranquils, diria jo, més clars, i són uns temes @policia, els he titulat. Tenim dos @policia esta setmana. El primer és que van detindre a un policia que col·laborava en una banda criminal a València, aquest... Una banda criminal dita la policia. No, és que anava a dir, me fa gràcia que això siga notícia. És que en quin moment... Vull dir, jo crec que esta notícia l'ha llegida una volta al mes en els últims anys. El que passa és que cada vegada és una ciutat o que és un barri de València diferent. Tenen la plantilla ja feta. Siguem sincers. Així no un poc de mania a la policia. No vos vaig amagar. Aleshores, sempre que ells... No sé per què ho has dit, no sé per què ho dius. Sempre que hi ha una notícia d'estes, enseguida la traguem. En aquest cas era un agent de l'UDICO, que és la policia especialitzada en el tràfic de drogues i el crimen organitzat, que se sap que va ajudar a introduir a uns narcotraficants 200 quilos de cocaïna a través del port de València. Hombre... 200 quilos... Artur estava patint per si no podia parlar i així el seu tema favorit. Jo ja notava que la fila d'onda estava una miqueta avorrida. És que millor contacte que ell, quin tenia per fer esta cosa? Si tenia tots els telèfons als que tocar. Esta persona se veu que parlaven els narcotraficants a través d'una plataforma de missatges encriptats que es diu Sky. Jo no sabia que existia, però igual hauria... Jo he buscat Sky, jo he vingut preparadíssim. Jo he buscat Sky en Google i jo no sé si serà la mateixa, però és una aplicació de ligar. Doncs podria ser, per què no? Però és que això és una cosa que té tot el sentit del món, perquè jo, que jugue a molts jocs, moltes vegades he pensat, si jo volguera fer un crim o alguna cosa així, per què no parle en els altres criminals per el xat, jo què sé, del Candy Crush? En plan, t'envie un peixet i al mateix moment te dic les coordenades del lloc on te deixaré el paquet, jo què sé, coses així. Això segur que no ho mira ningú.
No sé fins a quin punt, però bueno, van poder desencriptar i van pillar a la persona en qüestió, que a més també furgaven els arxius policials per a donar-li, pues, esta persona estan seguint-la, no té seguiment, li han punxat el telèfon de la banda criminal en qüestió. A més, ja per rematar, tot això és una investigació d'assumptes interns, que jo he estat pensant que els assumptes interns sempre se mos han pintat com en les pel·lícules americanes, vendran los asuntos internos a tocar aquí las pelotas, i realment són els putos héroes, Vull dir, siguem sincers, és la policia que està darrere de que la policia no se passe, jo què sé, tampoc està tan mal. És la verdadera policia. Jo crec que els assumptes interns són 4, que estan així en una planta baixa, amb un Pentium supervell i tal, ahí és tot l'equipament que tenen, no ho sé. No, sí, perquè damunt en les pel·lis són com els que es castiguen, no? Sí, en plan de, tú, al sótano, no has hecho bien no sé qué, no sé cuánto. Mira, anem a dir, assumptes interns som vosaltres. Nosaltres 4 ara mateix. Pues ja podran introduir drogas si tienen que pillar la moda. No tenim ni puta idea. Tota la que vulgui, jo no vull líos. No, és un tema molt graciós. A veure, aquí seguim una miqueta sensats, o sea, tu no mous una quantitat tanta de droga i diners i tota la logística que té si no tens gent en la policia, aduanes, banca i coses així que sàpiguen del tema i que estiguen cobrant també. O sea, això és una cosa que s'ha d'entendre claríssimament. Sí. Que este serà el típic que diu m'han pillat a mi però sou fan tots. Ai, sí. Se lo guardaba un amigo. No sé. Però bueno, això. Jo me recordé l'anècdota, era això que feien control de fronteres, la versió espanyola, que era control de fronteres a Algeciras o no sé què. I hi havia un guàrdia civil que se va fer molt famós perquè era un tio així com molt campechano, molt de la broma, i la càmera l'estimava molt i tal, i era així un tio que sí cachondo. I després se va descobrir que era també implicat en un cas d'entrada de droga a saco. I tots van dir, hòstia, no te pots fiar de ningú, el poli enrollado ese que te la mete doblada totalment. Però el poli enrollado és que estava claríssim. Claro, és que això t'anava a dir. Però bueno. És que, clar... La major pista era ixa. És un tema graciós, però bueno, el tema cal entendre que tu no entres no sé quants quilos de farlopa pel port de València sense tindre gent a dins que sap el dia i l'hora i el contenidor que toca i tal. No siguem ingenus tampoc. Va, si voleu, tornem al segon tema @policia, que és que bueno, és un tema prou sonat, va ser la setmana passada, van destituir el cap de la comissaria de València de la Policia Nacional. No m'ha notat el nom. Sé que tenia un cognom valencià que em va cridar l'atenció. Sí, no era Ferris? No era sé Ferris. Jo ho sé per... Sí. Jo ho sé perquè jo soc Exacte, jo m'han recordat per era cosí teu? Ricardo Ferris. Però són familiars, us ho promet, no tinc familiars policies. Ricardo Ferris. Bueno, esta persona en qüestió va anar a un acte de Vox, jo no sé la impunitat en la qual se senten per dir este és un bon lloc per anar a dir barbaritats, segur que no passa res, i va dir, pues això, barbaritats, que va fer moltes conyes. El dia que ell feia, pues això, que li dia a la gent, segur, no detenim ningú nacional, són tot immigrants, els immigrants venen així a delinquir, quan les dades no apunten a això realment. Igual era superindependentista. ¿sabes? A tope del país valencià i dir una senyora de Múrcia és una immigrant. Estrangera. Esta senyora de Múrcia que ha furtat el pintalabios en el Druni, esta és estrangera. Al CIE con ella. De fet, he de dir que gasta... Jo he escoltat la intervenció esta i gasta una paraula que fa com un èmfasi ahí en... Són de fuera... Com ho diu? Són de fuera en el más no sé qué sentido de la palabra. Diu alguna cosa així. Sí. Que millor, això que tu has dit no està tan descabellat. Bueno, l'han tirat, l'han destituït. Segurament tindrà un retiro glorioso, com sempre, aquestes coses. Bueno, ja han llevat... En el programa d'Anna Rosa Quintana. Toni Cantó el convidarà al show que està fent. Hòstia, pues té molts números de que el convide Toni Cantó, perquè la veritat. Bueno, el tema és que és molt graciós perquè després se va descobrir que ell treballava per a la Llevantina, en l'acadèmia que té la Llevantina,
espera que és de la Levantina preparen les opos a Policia Nacional, no? Que dius, però por favor, com pot ser tan malvat, tio? Que és pràcticament d'opereta, totalment. No falla, no falla. És un personatge, jo vaig llegir, i vaig escoltar la seva intervenció, vaig dir, però aquest pavo, què coses s'està dient? I a més un rotllo també molt perillós, de que deia que hi havia una consorça, una gran conspiració per a que els mitjans de comunicació no digueren la veritat, coses així, i després que la gent es devia de preparar, no? I devia de col·laborar en la policia i tot el rotllo i que vindrien èpoques oscures i anys duros i tal. Que és una miqueta discurset molt d'extrema dreta. Era d'extrema dreta i sobretot d'extrema dreta americana, d'esta de, no? La gent hem de tindre armes a casa, perquè sí que feia menció això que t'has dit, de que la policia hauria de, la població hauria de col·laborar més en la policia, no només gravant el que fan, sinó participant. I dius, anem a veure, en quin moment... Graveu el criminal, però no graveu la policia, No se us ocorrisca. Per cert, Jaume, refresca. T'has caigut. Vale. A més va fer el rotllo que va explicar lo de la fina línia azul, que és lo de Thin Blue Line, que és el rotllo aquest de Police Lives Matter i tal, que és un tema totalment americà. És a dir, ells agafen tot el que és el discurs de la alt-right americana, la passen per Google Translate i ho amollen així, sense cap tipus de problema. Sí. Sí. Pues m'ho crec que sigui això el que han fet, perquè és que està totalment alienat de la realitat. Hi ha una frase que a mi m'ha encantat que diu que és que los españoles somos un pueblo pacífico. I és tan ample. O sigui, los españoles és un pueblo pacífico. A quin sant? En quin moment? Si portem fa ara 90 anys que van començar una guerra civil i encara se veu en la societat que està latent el conflicte. Com un pueblo pacífico. Que encara n'hi ha marques de metralla en esglésies i edificis antics, tio, jo què sé, que són unes coses, tio, no sé. És que és això, a mi m'ha fet una miqueta de gràcia, perquè, clar, és el que jo porto molt de temps dient, que agafen el discurs de l'extrema dreta americana, que és la que està una miqueta tirant del carro i tal, perquè aquella que té més pasta, més assessors i més tot el tema, o passen per Google Translate i ho amollen així. No, es que enseñan a masturbarse a las niñas en el colegio. Y tú dices, no. Ah, bueno, pero si el profe de la meva filla és el meu cosí Manolo, m'ho diria. I que l'ensenya a masturbar-se en casa, jo què sé, no cal, no? Jo què sé, són unes coses que dius... I a més, les dades, en el diario.es anava un article que desmentia un poc les dades i la veritat és que, bueno, evidentment hi ha delinqüents que són immigrants i, de fet, possiblement estan sobrerepresentats respecte a la població, segurament perquè són pobres. Vull dir, quan una persona és pobre tendeix a delinquir més perquè o roba o no menja o ocupa una casa o me queda en el carrer. Vull dir, és una cosa més relacionada en el nivell de pobresa que en la delinqüència, però és que encara així les dades eren de cada 5 delictes, uno el cometia una persona immigrant. Vull dir, no era el que estava dient ell, que era tots els immigrants estaven fent delictes. Vull dir, era una cosa de, bueno, que era desmentible completament. Espera't un momento. Que a tot això, perquè se va gravar i se va difondre en les xarxes socials, que si no, actes com estos, on vaig gent com esta, dir aquestes barbaritats, passaran contínuament. I ara, si voleu, podem passar ja a les preguntes que sempre fem als convidats de per què esteu així. La qüestió és, què és el dolce pel cafè? Bona pregunta. El Dolcet pel cafè jo diria que és un podcast de millennials per a mi. És com el podcast dels millennials valencians. Perquè tu a lo millor comences a escoltar podcast i comences per de parquineo i si com són tan jovenetes, pues igual si eres més major no t'enteres de les paraules que gasten perquè ja n'hi ha que assumir que tenim una edat i ja doncs arribes a nosaltres i a lo millor pues sí que dius, vale, pues estos ja els 30 anys igual sí que els compren. Sí, a mi ideal. Totes les referències me venen al
O sigui, tot el que conteu, jo a vegades dic, quina pena no poder dir... Jo me fico nerviós i tot. Dic, en el deport, la musiqueta d'Expediente X és lo pitjor que hi ha en el món, És que a mi no? me fa molt de por, xicotet. Jo sé que esa cançó i se me posa la cara de gallina. Ficarem un telèfon d'aludidos per a que pugues... I per a que la gent lligue, com en el programa este de les cites, de Canal 9. Queda't amb mi. Nosaltres posem un telèfon ahí, la gent que cride i que mos diga el que vulgui, que participe del circo este que fem. Sí, jo mos definisc un poc com a que som una gent que te fem companyia. Jo crec que nosaltres tenim un podcast en el que som 4 amics que xarren de cosetes en un to molt informal, en un to molt del carrer, sense ser tampoc superxabacanos, vull dir, tenim una miqueta de seny, però tampoc intentem anar de pedants per la vida, perquè sabem que ja n'hi ha podcasts on hi ha contingut molt formal i de gent que és amunt sabuda. Nosaltres tan sabuts no som, però som amunt divertits i som bona gent. Entonces, el que fem és un podcast on la gent, per lo menos per lo que mos conta, els que ens escolten diuen que, pues, que fem companyia, que se'n van a treballar escoltant-nos, que se posen mentre estan escurant els plats, i això me fica molt content, saber que hi ha gent que ens escolta en aquesta actitud, que és en la que nosaltres la fem. Crec que vol dir que la cosa va guai. Exacte. Jo la veritat és que sí, està molt bé, feu molta companyia, te divertixes molt, els podcasts se passen volant, és a dir, jo crec que era un podcast que diria que faria falta, perquè podcast en valencià estan eixint damunt tot, la veritat, i és una alegria que isquen tants. Estem ara en un moment que això és... Vamos. Nosaltres, en canvi, combinem generacions, no, Pere? Tu quina generació? Tu no eres millennial, ja. Jo soc X. X. Igual, per això no tenim una generació fixa i la gent no s'acaba de representar en tot això. Bueno, o podeu veure també al contrari, les abarqueu les dos. Sempre teniu un aliat de cada generació, no? A lo millor. A nosaltres ens diuen 4 paraules, els xiquets de la Z, i ens quedem en cara de pato, ja no sabem què dir, perquè no entenem moltes coses de les que ara estan de moda. És de veres. Vosaltres teniu més... De totes formes, els millennials els que estem dominant el món del podcasting en valencià, les coses com són. Heu dit... Imagina't els traumes que tindrem. Heu dit el tema de Parquineo, possiblement siga el podcast així més... No diria juvenil, perquè no són joves, però, bueno, sí, joves en el sentit de que... Però sí, som molt jovenils. Acaben d'eixir de la uni, tio. Però... Claro, vull dir, ja volguerem nosaltres a l'acabar d'eixir de la uni tindré la repercussió que estan tinguent. Els podcasts millennials estan dominant el panorama i per algo serà, també ho dic. Bé, bueno, va haver un poquet ahí de... Ja ho hem comentat, el tema careta. Què va passar? Jo ho puc explicar, si vols. Ho pots explicar tu, Jaume? És molt fàcil. Com certa persona a Twitter mos va fer entendre, quan una persona comença un podcast, per lo vist, ha de fer un estudi de mercat, ha d'escoltar-se tots els podcasts que existeixen, i dic tots, i a partir d'ahí fer una cosa diferent. Què passa? Pues que nosaltres això no ho vam fer. Nosaltres no vam escoltar tots els podcasts que existeixen. I per lo que siga, no sabíem que n'hi havia un altre podcast que també compartia la cançó de la careta. Entonces, un dia, no sé si va ser Cristian, perquè, bueno, això no sé si ho hem dit, però nosaltres som un podcast, som 4 persones. El que passa és que les altres 2, Anna i Cristian, pues tenen treballs de veritat i avui no podien estar així. Per tant, hem vingut Jaume i jo en representació dels 4. El cas és que crec que va ser Cristian que un dia va arribar al vostre podcast fa un temps, d'això fa més temps, que lo de que va passar a Twitter, i mos va dir, hòstia, mireu, i mos passa el capítol on se sentia una cançó d'Orxata i la veu d'Elvira de Montesa per damunt. Sí, perquè la vostra careta la canviareu. Sí, la canviarem. Vaig fer una primera careta... Entonces, de repente... Exacte. Escoltarem la primera i també era una cançó d'Orxata. Entre elles estava la d'Elvira, que és la que nosaltres gastem perquè és com la nostra madrina. I, clar, vam dir, hòstia, ara què fem? No pot ser, no sé què. I no sé, ahí no recordo molt bé el que va passar, però jo ara hi talle, corte A, fa una setmana o 2 o menys, la setmana passada, que una xica mos va dir, estic escoltant un podcast, que això ho podem dir, no? Quin és? Això no passa res.
Sí, Això, doncs estic una xica... Sí, va la dir, estic paella. escoltant la paella russa i resulta que tenen la mateixa cançó d'intro que el Dolcet pel cafè. I jo dic, ai mare, però com pot ser que no mos hagi passat una volta sinó dos? I clar, i això pues, mos vam donar compte que, bueno, pues que igual un poc més de treball de recerca havíem d'haver fet, però és que al cap i a la fi tampoc és que nosaltres quan vam començar, nosaltres no pensàvem ni que mos anava a escoltar ningú. Eren 4 amics que se juntaven a ma casa per gravar. I que a veure, que no mos ha ficat l'Ajuntament, que no necessitàvem fer ahí com un research d'absolutament tots els continguts que se fan en valencià, és el que dius tu, mos juntarem, com ens ficarem el micròfon ahí damunt de la taula i ximpum. Jo no recordava que havia ficat el Vila, si vos he vist de consol, en la primera careta. Ara que ho heu dit, ho vaig dubtar, perquè sí que vaig ficar mogolló de coses així pues, que et pillava per ahir, ficava la música i ximpum. La segona temporada sí que l'hem canviat i la cançó també l'hem canviat, o sigui que ja no hi ha problema i podeu utilitzar el Vila. No, ara espai perquè com saps que ara m'ha acabat la primera temporada, però anem a començar la segona, jo estic desitjant furtar-vos altra volta la cançó. Li escriuré un missatge a Aina Palmer i li diré, mira, si és del Dolcet pel cafè, parlen en tu sobre agafar-te la cançó, ni te socorrisca, eh? Digues no, però per el respecte que mos tens a nosaltres, a estos es dius que no. Jo crec, doncs ja està, doncs el plagiarem a un altre, no patiu. Si no voleu ser plagiats, doncs ho sent. Plagiarem a una altra persona. I com vos poden seguir en les xarxes i plataformes? On esteu? Pues mira, estem en iVoox, estem en Spotify, ara ens acabem d'estrenar en YouTube, hem pujat un episodi gravat en vídeo, però a partir d'ara pujarem tant els antics com els que farem en la segona temporada, els pujarem també a YouTube, i a Apple Podcast, que no s'escolta quasi ningú en Apple Podcast, però la tenim, per si eres milionari i tens l'últim iPhone, pues també pots escoltar el Dolcet pel cafè. Jo he de dir que en això no és veritat, va haver com una campanyeta de gent que volia que estigués en Apple Podcast i no gaste ni Windows ni Mac. O sigui, vas a haver de buscar a un tota la vida per a poder-me fer un compte d'iTunes i poder ficar el podcast ahí. I de tant en tant m'envien correus electrònics amb coses que no funcionen bé. Jo m'és igual. O sigui, m'és igual. No escolta ningú això, jo què sé. Nosaltres és que sí que teníem un amic que mos va dir jo preferisc Apple Podcast i, claro, pues, quan mos pensàvem que anàvem a escoltar 4 persones, una persona és important, perquè tot suma. I farem Apple Podcast per aquesta persona. El tema Apple Podcast a mi també se me va dir per el Twitter que el penjar a la comoditat vaig parlar en una altra persona que feia podcast, un altre podcast, i li vaig dir, això com se fa? I vas començar a explicar-me que necessitava la sang d'un animal mitològic o una cosa així, i vaig dir, pues lo sento, l'escoltes en YouTube. I després va vindre un convidat que li vaig dir, què tal, mos escoltes? I tal, i diu, bueno, ho he intentat, però no esteu en Apple Podcast i vos he d'escoltar en YouTube i és molt més difícil perquè no puc en el mòbil, no sé què. I jo, mare de Déu, dic, pues, jo no vaig a ficar en Apple Podcast. Ja no dono per a més. Pues esteu perdent la friolera de 4 persones més d'audiència. Sí, en Spotify crec que el vaig ficar, però quan ja portàvem quasi una temporada sencera, el vaig ficar en Spotify i en YouTube. Que en Spotify sí que és de veres que seguís gent, no al nivell d'iVoox, però seguís gent també. O sea, a nosaltres es va millor en Spotify que en iVoox. Penseu-seu, sí. No, en Spotify ens escolta gent, però més en iVoox, la veritat. I en YouTube no mos escolta apenas ningú, però bueno, jo els penxe també i ja està. Bé, i Instagram, Twitter, crec que no l'he dit, l'anava a dir i no l'he dit, que desastre. Sí, mos poden escoltar a aquestes plataformes, el que és el podcast, però després també tenim xarxes com Instagram i Twitter, on fiquem amb un totxo raes, d'això s'encarrega Jaume, de que estigueu constantment bombardejats en tots raes relacionats amb el tema que tractem cada setmana. Crec que a Twitter som el Dolcet pel cafè, tot seguit, i a Instagram som el Dolcet_podcast. Jo sempre dic que és graciós perquè és com una experiència completa. Vull dir, com és això, Jaume? Som transmèdia. També ens importa l'altre. Som per a viure l'experiència completa ens has de seguir a totes les plataformes i ahí t'enteres de tot el que ens passa.
I també tenim TikTok, que l'hem estrenat fa poquet i també ens poden seguir a TikTok. És que veus, són tan millennials que se mos olviden les plataformes. No hi ha manera, això no hi ha manera. No feu tantes coses que m'esteu agobiant. És que mos ho diu, la gent jove que mos sent, gent més jove que nosaltres, vull dir, que nosaltres també som joves, mos diu, ara el que hi ha que fer és TikTok, és que esteu perdent gent per TikTok. Jo, sí, m'entere dels podcasts per TikTok. I nosaltres vam dir, va, doncs ho traiem TikTok. I van fer un TikTok i no te pots imaginar això. Jo vaig haver de donar-lo a amics joves el mòbil, va dir, m'ho pots pujar, per favor, perquè no m'aclarisc. És que no m'aclarisc en aquesta aplicació. Però bueno. Pere, se tindrem que posar també en el mundo TikTok. No. Sabia que Menegui, ja ho sento, tio. No. Bé, si voleu, avancem, ja que hem parlat un poquet del dolç. Jo recomano a la gent que l'escolte, jo l'escolte i me pareix molt divertit, la veritat. És un dels podcasts que s'heu convertit en el que no vos he escoltat tots, però vos escolte. Que guai, moltes gràcies. I com vam apuntar a Pere per línia interna, ara és el moment en el qual heu de presentar una cançó que jo ja posaré. Home, jo tinc una cosa que... Si he de dir a algun grup, pues és el primer que me ve al cap, entre altres coses, perquè jo també toco en aquest grup. És una xica que es diu Marla Cross. Ella és una xica de Jaén que viu de fa un temps a València i que és cantautora. És superbonica, té una veu preciosa i jo us recomano que vos poseu a Spotify o que vos poseu a YouTube, que encara té més cançons penjades que a Spotify. I concretament, si n'he de recomanar una, jo crec que recomanaria Tras de mi, que és una cançó del seu estil, és un poquet pop, és marxoseta i està guai. Crec que per començar a escoltar-la a ella està guai. Los demonios que guardamos entre rejas desencadenamos una guerra de ropa por los aires, sí. Pero al final no sé quién ha ganado, si tú y yo estamos condenados.
Val, doncs ja hem escoltat la cançó i, si voleu, passem al següent tema. El següent tema ha provocat... Bueno, ha sigut molt graciós, això, perquè jo vaig a contar una anècdota. Normalment envies temes un dia o dos abans a les persones convidades. Algunes convidats els veuen, altres no els veuen. Ja és decisió seva, és com va. I este matí estava jo treballant, com tota persona de profit, i me veig un missatge de Jaume que me diu: però què és això del bordel d'Anglaterra? Vos xure que he estat buscant notícies sobre bordels d'Anglaterra. I a mi només m'eixia propaganda del romaní. I jo buscant i dic, no, només res. I li pregunto, no sé si era si estava parlant en Pere o en Màxim, uno dels dos. Li dic, això del bordel què és? És que estic buscant i no trobo res. Me fa, no, home, no. Lo de la list d'esta i l'altre. Sí. I jo, vale. Pues vaig ser jo, que sóc és que escric molt bé els temes i no tenia ganes d'escriure el nom del nou primer ministre, que costa un poquet de trobar, Rishi Sunak, i vaig ficar el bordel d'Anglaterra. I ja, jo sabia que Pere ho entendria, però no comptaven que vosaltres sí. Així que, bé, ja feta la conya, doncs, bueno, ha hagut jaleillo en el Regne Unit, va dimitir Boris Johnson per el tema que és de les festes, encara que s'agafava el silló molt ben agafat. Va entrar una nova primera ministra, que era Liz Truss, que va començar a anunciar que faria una baixada d'impostos a lo bruto, la qual cosa va fer que s'afonara la borsa, començaren a tindre molts problemes i va haver de dimitir. El Regne Unit, doncs això, ha sigut un caos, una primera ministra que va durar 40 i algo dies, si no m'equivoque, i ara sembla que ja tenim bueno, que ja tenen, perquè no sóc anglès, evidentment, un nou primer ministre, que és Rishi Sunak, que és d'ascendència hindú. Tot això cal dir que, per lo que he vist, és una de les persones més riques d'Anglaterra que se dedica a la política. Vull dir que no és un pobre que va anar allà a Anglaterra immigrant. No. Aquesta persona va ser ministre d'Hisenda i com a ministre d'Hisenda pues, estava en contra de la baixada esta radical d'impostos de Liz Truss i, de fet, va dimitir. No recordo si va dimitir en Boris Johnson o en... Va dimitir en Boris, si no me falla la memòria, perquè a Boris el van acomiadar perquè va començar a dimitir la gent. Sí. I ahí pues, se va dir, pues me'n vaig jo també. De fet, el senyor Boris va eixir un poquet en la quiniela com a possible altra vegada primer ministre. Sí. Jo crec que han trobat stories els conservadors anglesos possiblement la millor opció, però de totes formes el Partit Conservador està, dir-ho finament, afonadíssim en totes les enquestes. De fet, li donen un 20% dels vots i el Partit Laborista hi seria molt reforçat de tot això, és a dir, que quan convoquen eleccions, que no queden molt, no recordo quan queda, però no queda molt, el seu se van a estrellar estrepitosament. La qüestió és a veure aquesta persona, que en principi no està a favor de la baixada d'impostos, de fet, més bé el contrari, inclús, i, bueno, eren mesures més conservadores i menys neoliberals, tot i que bé, estem en el Partit Conservador anglès és un partit neoliberal furibund, no? Com ho seguit tot això? És una cosa curiosa perquè, bueno, Rees-Mogg, que és un tio que sembla que ve de 800 generacions endogàmiques de lords anglesos, el tio té la pinta... o sea, té cara de ser un Moriarty, de Sherlock Holmes totalment, jo què sé. Li va acusar a aquest nou primer ministre en l'època en què era ministre d'Economia de socialista, perquè s'oposava a certes mesures i tal, una miqueta boges, perquè seria un economista clàssic, per així dir-ho. I ara dir, no, bueno, no pense que siga comunista, perquè a veure si l'endolla, tio, perquè si no, l'home igual li toca currar, aunque, jo què sé, l'home igual tindrà 50.000 pisos llogats a Londres, o sea, no té cap problema. Aquest pavo, pues, bueno, és de família rica, d'origen hindú, però de família molt rica, el van enviar a Stanford i va entrar a treballar a Goldman Sachs i ahir va conèixer a la que és la seva dona, que és filla, una de les filles d'una de les famílies més riques de la Índia. O sigui, té una quantitat de pasta realment brutal, possiblement sigui una de les persones més riques del Regne Unit. I res, ara està de primer ministre. Qui millor que
para governar un país, entonces segur que mira per el benestar de tots. Sí. Home, és un tio que ha reconegut que cap amic de classe baixa no coneix a ningú. O sea, és un tio que... Esos son los cercles. No, però el tio no s'ha tapat, no, jo què sé. És com si així ficarem a Tamara Falcó o algo així, ¿no? En plan que... És un personatge, són personatges. Estan comentant, pues és un tio que és hindú i tal, tot el tema. Dius, però quina classe d'hindú, col·lega? I res, a veure què fem. En principi sempre un economista més clàssic, més o menys. Home, no serà una bona notícia per a la gent humil i la gent que necessita ajuda al Regne Unit, evidentment, però sí que seria la política econòmica seria pues, economia clàssica allà fora i banda de... I res de fer experiments. El que va fer Liz Truss és que és una cosa molt absurda perquè ella va agafar pues, tot el que era la doctrina d'aquesta economia més fringe i tal. I el que volia fer una superbaixada d'impostos, però brutal, i mantindre els serveis públics mitjançant deute. I el seu ministre d'Economia se veu que això ho va comentar com si fos una gran notícia a especuladors i tal, perquè podréis especular con la deuda i tal. El cas és que la majoria de les pensions estan referenciades al deute del Regne Unit, perquè suposa que és un valor supersegur. Si comences a emetre deute a saco, el valor del deute cau. I, clar, te quedes sense pasta per a pagar les pensions i pots entrar en fallida i perdre un muntó de diners. I, clar, ahí ve, diguem-ne, que se van acollonar tots perquè van fer els càlculs, van mirar la gràfica i van dir, no. I això va ser el tema que és quan la van votar fora directament. És un tema també complicat perquè, bueno, aquesta dona la van votar, no la van votar per això, però és una representant política i, clar, és preocupant que els mercats econòmics facin en 4 cridalls telefòniques tomben un govern. Jo què sé, és un tema molt... Normalment això passa en els governs d'esquerres, que passa algun govern de dreta, me la fico una miqueta tu també. Però, hòstia, no és la millor notícia de totes. El cas és això, jo què sé, és economies molt fringe, una miqueta el que deien per ahir supersticions protestants, que deia algú per ahir, que me feia molta gràcia aquesta expressió, i bàsicament pues, és superpaisats d'impostos, tirar de deute públic, no gastar un puto duro i pensar que màgicament l'economia, pues, jo que sé, arriba a un punt virtuós en el que tothom se forra, no? I jo que sé, és una superstició més que una altra cosa. I... Que de fet la que estarà molt calladeta és Ayuso, perquè va ser fins i tot la que va aplaudir totes les mesures quan van ser anunciades per la dona esta, i res, ara mateixa s'ha ficat un puntet en la boca i no està mencionant res. Bueno, Ayuso és que ella governa un govern autonòmic i té l'Estat darrere, o sigui, és una moguda perquè això ja ho van comentar alguna volta que, jo què sé, pues el de Andalucía, no me recorda el nom, va, diguem-ne, perdonar con 1.000 milions d'euros d'impostos e immediatament després va demanar 1.000 milions d'euros per a la sequera. I li van dir... Los campos de golf. No sé si saps sumar 2 i 2. O sea, claro, si jo me canvié de faena, de la faena que jo tinc, una faena de mitja jornada, 2 o 3 dies entre setmana i tal, superguai, que tinc temps per tot, i la pasta on jo no arribe, ma mare m'ho paga, jo també puc dedicar-me, jo què sé, a la faràndula, òbviament, si ma mare està darrere pagant-me, però el cas és que jo no tinc a ma mare darrere pagant-me, jo el que no guanye, pues són pasta que no tinc. I clar, la trampa que fan d'aquestes autonomies és això, que ells tenen l'Estat darrere amb un finançament millor que el nostre, que paga, bàsicament, no deixa caure a l'autonomia. Clar, Ayuso, si governés com a presidenta, faria una llistrussada? No ho sé, jo crec que no li deixaria. Però ella, en principi, en la seva ment està la idea aquesta d'impostos zero i a veure què passa. A mi el que més llàstima me dona és la reina, que a ella que li agradava molt dir això de ha viscut 300.000 milions de primers ministres... El fill el va adelantar. Xica, pues t'hagués fet dos vital línia més, hagués aguantat un parell de dies i mira, una més... Jo he llegit tònic un actimel i ara mira. Ara tindria pues, un mes ella superpagat. De fet, això que estaves dient d'Ayuso i tal, m'ha fet molta risa perquè ara el PP
està tinguent un doble discurs molt divertit perquè diu que Sánchez, el perro Sánchez sepulturero que va fonar l'economia per grans impostos, i quan arriba d'Europa, les recomanacions d'Europa és poseu un impost a la banca, posem un impost a les elèctriques, perquè han de col·laborar més, perquè tal. Quan arriba això d'Europa, que és el mateix que està dient el perro Sánchez, el PP té un problema gordo, perquè el que vinga d'Europa està bé, però el que diga el perro Sánchez no. Aleshores, s'ha creat un clima en el qual estan jugant als malabars, però d'una manera molt divertida i que és divertida de seguir. Això, la veritat. Lo que jo no sé si al final la gent realment sap el que ve d'Europa i el que no, perquè quan al final la dreta té un control, no monopoli, però bàsicament controla quasi tots els mitjans de comunicació, jo dic, la gent s'entera d'aquestes coses. No. La veritat és que no. O sea, Claro, al final ens entenem nosaltres que ja ho sabem. Había una estadística muy graciosa, que es que preguntaban a la gent sobre la economía. Y preguntaban, ¿cómo veus la economía de España? Uy, fatal, no sé qué, perro Sánchez, el sepulturero, nos lleva a la ruïna, coleta rata. ¿Cómo veus la teva economia? Ah, jo estic bé. Sí. Això fa el CIS. Clar, era una cosa molt graciosa perquè l'economia de la que tu t'assabentes pels mitjans de comunicació és catastrofista. Però l'economia que tu coneixes, que és la teva, la del teu veí, la del teu cosí, la de no sé què, no sé quantos, pues no va mal. Ja, és normal. Clar, això és una cosa que els governs de la dreta porten ja molt de temps, des que vas començar aquest govern, dient que el govern Frankenstein se va a la ruïna, no sé què, no sé quantos, tal. Jo recorde, m'ha visitat estava mirant ahí un perfil de Facebook d'un conegut i tal, i estava, perquè volia buscar una cosa que havia publicat, i m'inicia una notícia de fa un temps de la suposada vaga de camioners brutals que anava a parar a Espanya. Y decía, los camioneros están haciendo lo que nosotros no tenemos huevos, que caiga el gobierno, no sé qué, como en Italia, como en Francia, tal. Y yo estava llegint i era com una cosa distòpica. Sí. Tal qual. Jo recordo aquest estiu, gent i als mitjans de comunicació, jo en tenien totes les xarxes socials, m'eixien vídeos de gent supercatastrofista dient feu tot el que pugueu ara a l'estiu perquè ve al setembre l'època més dura que han viscut mai. Ho recordeu? Sí, és de però gent que, però a més en uns zooms així dramàtics a la cara mentre ho dient, i dius, però això és una pel·lícula, això és Black Mirror o això què és? I bueno, no sé, assistem, jo crec que no ha passat res de tot això que havia de passar. Sí que és cert que la inflació s'ha disparat i que hem perdut poder adquisitiu, els tipus d'interès, les hipoteques i demés, els que firmaren variable s'estan fotent. Jo per sort la tinc fixa. A tipo fijo. Ja van dir aquells. Al final tenien raó. Sempre vaig confiar en una parella de cocainòmans per orientar-me en les meves decisions financeres. Amics del policia de l'Audico. Lo que te diga un cocainòman, tu fes-li cas sempre que és una persona que sap, és una persona que s'està finançant un bici prou car que almenys de pasta controla. Perquè no se li vaig a les mans. O sea, jo sempre, que dic un cocainòman a nivell d'economia, jo sempre li faig supercas. La qüestió és que, bueno, pues, aquestes conseqüències estan ahí. Vull dir, és una cosa que està passant, però sembla que s'està mitjanament controlant. Suposo que quan se controla la inflació Putin tirarà la bomba ja del tot i ja s'haurà acabat tots els nostres problemes. Vull dir, també... Si voleu, passem a... És que, a veure, hem tingut uns problemes en la gravació i no sé si porta una hora, 3 o mitja. Crec que porta més d'una hora. Pot ser una horeta, pot ser... Sí. Bueno, la qüestió, que teníem dos temes. Uno per el podríem deixar per a la setmana que ve, que és el tema de la polèmica aquesta que ha hagut en el preu del Festivern, pues, que s'ha criticat que el preu per un festival de 2 dies potser era massa car i que els grups són els de sempre. Ahí hi ha moltes coses... Però acabes de definir tots els festivals de València. Crec que tots enguany, que no n'han sigut pocs, crec que tots han cobrat més. No sé si és que volien fer la caixa que no van fer l'any passat. Bueno, jo suposo que la inflació també xugarà un poquet, no? Per si han pujat els preus de la gasolina, el preu de tot. Per cert, Pere, quan valia el Feixoc? 40 titos, no? I eren 3 dies. Ah, doncs sí, el festival no està car. Jo... 40 euros 3 dies de festa, de concerts, de música en directe, jo crec que està bé, 40 euros. Home, molt barato, pense jo. De puta mare. De totes formes... Si ho comparem en el Diversity que costava vora 300... El tema és una miqueta el cartell, la barreja de pasta i cartell, perquè el cartell és una miqueta...
sea, què vols que te diga? És una... Jo vaig... Però el Festival de les Arts també, i jo crec que serà més car i tot, Vull dir, és que al final el tropo és que el cartel és sempre el mateix. Ja, és que pràcticament en quasi tots els festivals el cartell és sempre el I mateix. és que sempre plenen. O sigui que... Exacte. Però s'ho estem posant fàcil, tornant a comprar l'entrada. És que jo ara he deixat d'anar a certs festivals, però jo recorde que abans no. Abans el que feia era dir, bueno, és que és el festival que es fa a la ciutat, si no vaig què he de fer aquest cap de setmana. I en això estava participant de tot això que ha passat ara i ja va arribar un punt que vaig dir, mira, no, vull dir, aneu qui vulgueu anar, però jo ja me negue a seguir formant part d'este circo. Sí. I a veure a la Fumiga altra volta per volta número 30, que pareix que estan en nòmina. A veure, aneu a Espanya en la Fumiga, que algun dia vindrà algú de la Fumiga. No, jo el que... És molt probable, són com 60. Això t'anava a dir. Jo els comentaris no els faig perquè hi ha una probabilitat estadística molt alta de que en algú que estiguis parlant en qualsevol moment de la teva vida siga de la Fumiga. Vull dir, és que tenen com gent en tots els sectors, jo crec, infiltrat. Jo a voltes faig birres en un tio que té barba, parla així per filadeta, i ja pot entrar en la Fumiga, ja pot la Fumiga directament, i ell no agafa, perquè podria passar per un membre random de la Fumiga, totalment. Jo recordo, bueno, jo vull dir, no tinc res en contra, jo me'ls estimo i m'agrada la seva música, però sí que me pareix peculiar el fet de que siguen, pues això, 24 tios damunt d'un escenari i damunt tots iguals, que és que fa poc vaig veure una foto de promoció que jo pensava que era un cartell d'una pel·li de Bollywood o alguna cosa així, els que es vaig veure tots, a més anaven vestits com del mateix color, saps el que fan al cine indie, o sigui, indie de la Índia, no? D'indie de... Sí, hindú, se diu hindú. Dic, això que van tots vestits del mateix color i el xic que canta va enfront en un color diferent, doncs igual, vaig veure una foto promo que anaven tots vestits iguals, tots en el mateix monyer, tots en la mateixa barba, i vaig dir, bueno, això serà que torna una productora índia a gravar a València, com va passar fa uns anys. Però no, era la Fumiga. Jo penso també que sempre hi ha una barrera en la qual, diguem, sempre són els mateixos, però si no te porten als mateixos, te queixaries de que quin cartell és ixe, o... Vull dir, és que hi ha una contradicció entre els que copen tot, però que la gent vol veure, a millor poca valentia per part de les organitzacions, moltes vegades també, però bueno. Al final, jo crec que molta gent va a estos festivals a buscar música festivalera, perquè sí que estan apareixent molts grupets com Tardor, Novembre Elèctric, Chener, altres mesos de l'any, suposo que també. I al final no és música festivalera, és a lo millor una música més relaxadeta, més chill, però tu no te donen tanta festa com te pot donar la Fumiga, i al final, si la gent va a un festival buscant això, n'hi ha molts grups, però d'aquest estil no hi ha. I te dic una cosa, aleshores... es nota també que això està creant tendència, que és el que la gent vol, perquè ara jo he anat fa poc a diversos concerts en els que he dit, ostres, este grup que antigament feia una música està virant cap a una direcció molt en la onda de la Fumiga. Perquè serà el que dona diners. Jo vaig anar a la presentació del disc de Cactus, per exemple, i el disc nou vaig dir, però si això és molt rotllo la Fumiga, ara. Sí. O sigui que sí, doncs... és que és el que a lo millor la gent vol, anar a veure un concert, i me pareix de puta mare. O lo que dona diners, perquè al final festivals cada volta estan apareixent moltíssims festivals, cada volta més. Si els diners estan ahí, jo entenc que si vols viure de la cultura i vols viure d'això, doncs intentes virar cap a on està la pasta. Sí. El festival és que també és una mala època, però sé que no sàpiga és cap d'any. I clar, jo veig en aquesta època, pues, molta gent diu, no, jo me quedé a casa amb la meva família, tio, perquè jo... Jo vaig anar una vegada, va fer un grau baix zero. No és broma. No sé si heu dormit en una tenda a un grau baix zero. És una experiència que... És que si ara me donen els del festival i me diuen 60 euros, te'ls donem moatros a tu i vens... No, perdona, jo me quedé en ma casa a costa de l'estufeta, no? Vull dir, és un festival que és complicat per això, la veritat, que és valent. Vull dir, vaig a fer un festival en cap d'any, és una decisió prou valenta, però, clar, té les seves coses. Jo crec que té un públic més jove, també pense, Màxim, perquè jo crec que a nosaltres ja se mos ha passat això. Però és que quan tenia jo era jove, vull dir... Bueno, pues series bien joven en aquell moment ja. Ja per ja dies, ui, segur que ja t'alçaves del sofà i ja fes, oi! Que te feia crac el genoll cada volta que t'alçaves pel matí. Si voleu, ho deixem així, ja passem a l'últim tema per acabar. Bueno, l'últim tema és Les Províncies, que és el meu diari de referència,
va publicar un artículo. Yo me enrollé en un periodista de las provincias. Por favor, dime que era este. ¿Es el que va a escribir el artículo? No, crec que no. No? No, ja no treballa ahí. Però, ja la teva funció ja va funcionar, no? Jo, veus, d'aquestes coses jo puc parlar. A mi d'actualitat, jo no sé parlar d'actualitat. Jo de xismes, pues lo que tu vulguis. Bueno, las provincias en su campaña pues va a escribir un artículo digan que otro profesor súper prestigioso de violín se queda sin dar clase porque no sabe el valenciano. Ja sé. Yo prefiero ahí un fil en el Twitter intentant explicar un poc com funciona la bolsa i tal, que és una cosa que m'afecta perquè soc professor i ho he viscut. I bueno, va tindre prou d'èxit i tal, però bueno, que clar, és... Tècnicament, o sigui, tècnicament, al professor el tiren perquè no té el títol de valencià. És que això és el que t'anava a dir. Vull dir, un fil per explicar que simplement una persona no apta per a un lloc de treball és tirat d'aquest treball. És que el fil explicava que l'home portava 7 anys donant classe, que en el seu moment ja li digueren traut el C1, ¿vale? Que si s'haguera matriculat a l'Escola Oficial d'Idiomes en el nivell 1... Te posen fàcil. El C1 és el 6è any. Vull dir, que haver arribat sobradíssim, a curs per any, sense calfar-se el cap. És a dir, que este home, a més, se li va oferir, perquè això també se va comentar, crec que va ser el nom de Déu, el que ho explicava en el Twitter, que deia, se li va oferir un treball especialista, aposta, en el qual no tinguera que tindre el C1, que ell, pels motius que fora, no sé, ell va dir que no, que seguiria en la bolsa com un altre professor normal. Clar, jo pense, i ara en sèrio, que, joder, tens 65 anys, tio. Agarra't el mig any d'atur que te faci falta i te jubiles en la pensió màxima i fas 4 classes de viola per ahir a 50 euros la classe que cobraràs. Jo què sé. Sí. Tampoc hem tirat a una persona que no té ningú recurs ni res, no sé, era una cosa tremenda. Clar, I que a mi, al final, me fascina este fenomen de que totes les eminències mundials en algo volen ser funcionaris en València. Sí, perquè, des de luego, tot el món té així problemes perquè no li deixen treballar, per lo vist. Y siempre se con súper prestigiosa, ¿sabes? El mejor médico del mundo no podría trabajar en Sollana. Pues chico, no sé, igual que això estàs Castilla, carinyo, no en tindràs llocs per anar a treballar. Que això damunt és mentira. És mentira. L'únic lloc on se demana el C1 de valencià a dia d'avui és en educació. No sé si bolses que convocaran ajuntaments determinats, pues suposa que pot ser que també. Però a nivell sanitat no te fa falta ningú requisit. Dona punts i ja està, dona punts i ja està. I ara ho estem veient també en les notícies, que això no ho hem comentat avui, però també estan ara eixint a la llum mogolló de gent que l'home este que l'han denunciat per exigir que li parlaren en valencià. Exigir o demanar? Ho parlarem la setmana passada. Ah, vale. És que jo m'enteré de tot tard. Jaume, m'estic donant compte... És com revista Contexto, que llegas tarde a les últimes noticias. Eres un gran fan del programa, me paga... Jo així el que veig és una dinàmica de gent d'una certa edat que va entrar en borsa i tal, i va fer números, i va dir, bueno, fins que me tiren passaran 7-8 anys. Jo tindré 60 pico, tinc X anys de curro, després agafes 2 anys d'atur i pensió. I no està mal, o sigui, jo com a treballador jo veig que és una bona jugada. Jo també he conegut algun treballador que a una certa edat i no, jo me deixo de treballar i me fique a fer tal cosa o entre recomanat en tal fabriqueta o el que siga i tal. I jo estic 3 anyets i després al carrer i ja està, que no passa res. Però la deslleialtat de tot és que si te quitra les províncies per dir que vols fer aquesta notícia, doncs dius, no, jo ho sabia i no me jo ho sabia, però jo vaig fer números i dic, això me tocarà 60 pico anys, doncs jo a aquestes edats, jo ja no estic per a estudiar més merdes, perquè ja vaig estudiar prou en la meva vida, jo no vull que estudiar res, jo vull tindre la meva pagueta de l'estat superguai i tal, i jo quan me vinguen i me diguen, tio, que vas al carrer, jo tindré 63, 64, 65 anys, 2 anys d'atur i me jubile. I me sembla de puta mare, me sembla una decisió superlògica i superracional i tant de bo jo pogués agafar aquesta decisió. Jo somnie el dia que pugui agafar aquesta decisió. Però, hòstia, tio, no digues merdes, tio, no digues merdes. Perquè també te dic una cosa, igual el que ha passat és això i les províncies ha dit sí. No, I
contar lo que li ha donat la puta gana. N'hi ha declaracions de l'home, Hi ha declaracions? Sí. Pues ja me pareix fatal. Explicava... Com, si has fet el truqui, no gastes això com a arma política. Ja ell explicava... Era de Madrid. És que... Vaya. No se podia saber. Ell explicava que se va ficar a estudiar valencià, però que s'ho va deixar perquè no arribava a tot. Era un poc lo que contava. I ho va dir. Jo vaig començar a estudiar valencià, però és que... Bueno, pues jo aniré a fer-me metge i començaré a estudiar medicina, però com no arribaré a tot, me queixaré després de que no me donen el títol. El mundo de Rioja es muy exigente. És que, no sé, vull dir, quants anys fa que vius així? No crec que te coste tant treure't un títol de la llengua del lloc on estàs vivint. Home, que jo tinc gent que porta un any vivint a València i ja ho entén tot. Pues com a mínim, en any i mig o en 2 anys, comences a parlar, si vols. O abans, estic ficant molt de marge. Bueno, en la pràctica no n'hi ha excusa. En euskera, per exemple, pues sí, no és una llengua romànica i és una llengua que és més complicada i tal. Sí que te cal una inversió forta i colzes i, hòstia, però el valencià té un 90 pico % d'intel·ligibilitat en el castellà i ja està. Lo demés són una miqueta de colzes, pràctica i tu ficar-te, jo què sé, cançonetes de la Fúmiga i coses així, i jo què sé, algun podcast super bo, Podcast? Segur que vosaltres vos ho han dit. L'altre dia ens escriviren un tuit en plan que la gent practicava valencià escoltant-nos a nosaltres, que jo vas dir en plan, ai, pobre. Jo sempre, un dels somnis que he tingut, no se l'he contat mai a Pere i no l'he dit mai en públic, però el diré ara, és que algun dia la Junta Qualificadora del valencià, la que avalua el C1 i el C2, agafen un tros del programa per avaluar la comprensió oral. Seria el meu gran somni. Pues seria molt xulo. I si hi ha un podcast per fer-ho, pues és el vostre, perquè parlo de coses d'actualitat i podríem buscar el capítol de la setmana que faig en l'examen. Però les preguntes que siguin difícils i que suspenguen tots. Això que vagin a matar, que vagin a... Que, per cert, també ha hagut un poc de jaleillo en el tema de les proves, però bueno, això és una cosa que si tornem a convidar a Ricard Julià, Pere, seria un tema que podria eixir. Mireu, segurament hem anat a l'hora i pico. Si voleu, ho deixem així, s'ho estem passant molt bé, però quan edite 1 hora i mitja de programa me tornaré loco i després la gent dirà estos s'han flipat a muntó. Així que crec que seria qüestió de tallar. Jo vos agraïs molt que hàgiu vingut. Se m'ha quedat antes una pregunta per fer-vos. La segona temporada, quan començarà? És secreto. Nosaltres hem dit que anem a tardar molt menys de lo que se penseu. Però no són temporades. Però no podem dir data, més que res, perquè ja és ficar-li pressió a Artur perquè edita un episodi. I a Artur li ve rego. No, ara me ve la cabina, que mira, aprofite, veia que és d'actualitat, pues, que la gent també s'entere que ve un festival ara, en el que jo casualment treballe, i tinc molta feina a aquest festival. Així que, per favor, entengueu que necessitem un descansito, que llevamos un trote, com diu aquella, però pronte tornem. Si és que no podem, no mos aguantem, ja tenim ganes de tornar. A voltes mos trobem els 4, comencem a xerrar i diem, però si estem fent el podcast ara mateix, així, és que ja no sabem eixir del personatge, ja hem entrat en aquesta dinàmica i no podem parar. O sigui que... Que jo li faig que se callen, en plan, això no ho contes, que això es fa el podcast i vull la reacció en directe, no vull falsejar res. Això mos passa a nosaltres en les introduccions... Bueno, ja mos ha passat un poquet a nosaltres, quan hem parlat de 2 o 3 cosetes i dius, ostres, això haurà quedat molt xulo en el podcast, que és quan fem subscripcions premium. Serà l'inici en el qual se coneguem, perquè jo no havia parlat alguna vegada amb vosaltres, però hi haurà una subscripció premium que és Pere i Màxim conocen a l'invitado. Serà jo engegar l'OBS Studio, registrar tot l'àudio des que es comença fins que acomiadem i tal, perquè hi ha alguns podcasts que el post-podcast ha estat molt sucós, no? Sí, ha d'estar... Jo ho he pensat moltes voltes. Al final nosaltres lo que ix abans de gravar i després de gravar dona pa TikTok, que dic jo. Jo, per si de cas, te diré que jo ho tinc tot gravat. Bé, doncs això, moltes gràcies per vindre, s'ho hem passat superbé. A vosaltres per convidar-nos. Estem supercontents de participar en el programa més llarg de la comoditat. No, espera que no, per l'amor de Déu, que tenim el de Toni Infante que va durar també 1 hora i 20, espera que no, però bueno, estarem ahí, Gran programa. Pues igualment contents, igualment supercontents. Ja vindreu per a la 3a temporada, que haurem de fer roda i haurem de tornar a convidar a gent. Però convideu a Cristian i a Anna.
que a nosaltres m'està super a gust, però bueno, així heu tingut l'experiència dolça tal com. Molt bé. Molt bona idea. Tindreu gent que llegeix les notícies a diari, no com altres, que bueno. El Cristian vos aviso jo que el programa dura 3 hores, Té palique, vas per la té palique. I d'estos temes més encara. Bueno, pues moltes gràcies i Pere, ja se deixem la setmana que ve, com sempre. Com sempre, un plaer. Vinga, adeu. Moltes gràcies, adeu. Has escoltat un programa de la Comoditat Valenciana. Si t'ha agradat, fes-nos un m'agrada i compartix la tertúlia. Recorda que ens pots seguir a Facebook, Instagram i Twitter. Cuando timen hambre rojo y guarde, no voy un país normal compare, no voy un país nacional. Tin la mezcla pero no compare, tin la molla que no tengo traje, tú la bossa que la posa guala y tú la bossa que solta la guala. M'esmussa la teua excusa, no vull ser jo la teua musa. En la se m'estorrufa quan veig pallera fa corfa. Alerta amb la pellarfa, se t'han quedat paluegos com lluentons. En l'aparato de les dents m'esmussa vore't gratar pedra. De grifa i aquell que esnifa sense escendari, mullant editades, perdeu el temps, menuts caretos, pintats en plastidecos. Bona falta te fa una bascolla, vindrà el mormosell i et portarà les poques idees que tens per jugar. Una doctora ninja, si falca, segura, com diners en l'Olimpia. Una taca d'elegía que no se'n va ni pa atrás. Tras. Ahogados, ahogados, ahogados a mi plan. Y un reflejo y un marrón, este flow està quebrant. El groc és per la pasta, el roig és per la sang. Dis-me què millora per tindre un estat d'excepció, permanent vitat. No parle de Covid, parle d'estar controlats. Qui me representa no està en un estrat, és un col·legueta que està al meu costat. No vull que em governen ni ma mare, saps? Vos pergueu en merdes com la identitat. Volies un hack des de dins i el mostre t'ha menjat. Qui té una vacuna anti-imbecilitat. La vida que importa és la des de baix, feta des de baix i per des de baix. Jo no sóc de tots, vull animals en llibertat. Sóc conservador, santa l'originalitat. 2 i 1, 3, 5 i 4, 9. Caguen TV3, caguen a punt. Colles d'amigatxos enxufar-se llau. Hem de fer-vos fora i no substituir-vos mai. El groc és per la pasta, el roig és per la sang. El blau és astre, no és perquè l'estàs xu. Planteu una falla tots els anys, esteu subvencionats. Canteu de parides, tots en veu de nas. Feu cançons pa masses que fan palmes. Fa 20 anys que faig lo que es farà en 20 anys. Ja ho dia m'abuelo, el futur està tot pa atrás. Tros.